Són de dolentes les guerres i són tan injustes, cada dia surten a les notícies. Sembla que no s'acaben mai. Saben el més petit que és una guerra i qui hi va? Els adults, perquè petits amb una pistola no peguen res. El meu papà per uns dies va ser, però menys mal que no està mort, perquè si no, no podria parlar. Mi abuelo Manolos iba, però ja se murió, està en el cielo. Iba a la guerra. ¿Y tú, alguna vez, familia? Mi familia no, pero un primo mío sí. Sí, iba. El meu pare em va dir que el meu pare va fer una guerra, però no sé en què país. Perquè ells volen que ells no matin a la gent, a pasta les maten ells. El meu pare, quan era soldat, va fer una guerra. Per exemple, dos països. Els pobres valen una cosa i els d'un altre país valen una altra. I per això fan guerres i fan explosions i se mor molta gent allà. Van molts adults, d'homes. Petits? No crec.